El temporal Glòria ha impactat amb força l'Estartit, on hi ha hagut inundacions importants a l'interior del nucli. Ha esborrat algunes platges, com la dels Griells, i ha malmès el Molinet amb despreniments i pedres sobre el passeig. Les precipitacions han deixat més de 100 litres per metre quadrat en 3 dies, mentre que les onades han superat els 7 metres d'altura a la costa. Han impactat amb força el passeig del Molinet, Port de l'Estartit, l'urbanització dels Griells i la zona de la desembocadura del Ter i la Platera. Al passeig del Molinet, les onades han impactat amb força el cap de la barra i han aixecat pedres i sorra cap al ferm, que també s'han embrutat amb els despreniments que hi ha hagut des de la muntanya. Al port, l'aigua ha superat l'escullera, deixant petits danys a les barques. Els Griells, el veïnat, avisa amb impotència com l'aigua entrava pràcticament a les cases, mentre que la Platera i desembocadura del Ter, l'aigua de mar ha entrat en sentit contrari al del riu, tant a la desembocadura actual com a la del Ter Vell. L'onatge ha estat molt alt, i a la tarda hi havia onades de més de 6 metres, i això ha afectat molt algun carrer, tota la zona dels Salats, els Griells. La zona del Molinet era espectacular, i veure les onades passant per damunt del Molinet, i els danys els haurem de quantificar a partir de quan baixa miqueta el mar, veure quin és l'efecte. A Torroella de Montgrí, l'orografia del poble, protegit per la muntanya i en pendent cap al riu, han ajudat a que no hi haguessin problemes més enllà del tancament d'algun camí rural al voltant del riu. Sí que preocupa, en canvi, la crescuda del Ter, que ha ocupat tota la seva llera i bona part de les zones inundables adjacents. Ha baixat durant bona part del dia entre 500 i 600 metres cúbics per segon. A Colomers, en canvi, ha superat els 1.300 metres cúbics per segon. Malgrat que no hi ha a priori risc de desbordament, sí que el riu està arrossegant molta porqueria, tant vegetal, troncs i vegetació arrencada, com humana, sobretot plàstics. Permet anar traient molta aigua. També tenim constància a la Platera, esclar, està arribant molta brutícia, el riu està portant absolutament de tot. Haurem de veure també com ho planifiquem per després netejar tot el que seria la platja i tota la portació que hi ha fet. A nivell de mobilitat, el Baix Ter ha estat la zona més afectada de la comarca, on durant moments les dues carreteres que connecten Torroella de Montgrí amb Girona han estat tallades. La C31, que és la que ve, diguem-ne, de Palafrugell, es pot arribar bé fins a Torroella, però a partir d'allà, aquest matí estava oberta, però ahir es va tallar mig quilòmetre de carretera. I l'altra és la carretera que ens porta a Girona per Gualta i Serra de Daró, que hi ha 7 quilòmetres tallats i que continuen tallats. Són carreteres que reivindiquem de fa més de 4 anys a la Generalitat que els arregli, perquè això ens passa no amb aquesta llevantada, que està molt forta, sinó amb totes. Tot i que encara és aviat per quantificar danys, fons municipals avancen que seran importants, perquè hi ha subministraments afectats, mobiliari urbà arrencat, baixos inundats, i s'haurà de fer una important tasca d'arreglar espigons, passejos marítims, netejar la sorra i fang acumulats a la via pública i en retirar tota la porqueria natural i humana que s'ha acumulat a la platja.